la manifestació franquista i podria ser segut alguna mena de gestió al llarg del matí. Mena de tensió no n'hi ha hagut cap. És a dir, hi ha hagut molta concentració de gent a la Riera, evidentment en contra del pensar dels falangistes, i tensió no, perquè doncs, gràcies a aquests cordons de seguretat que s'han mantingut, la gent de la Riera ha cantat, ha cridat, ha xiulat, ha fet el que ell anava a expressar-se. No? Per tant, tensió no n'hi ha hagut. Com valorem l'autorització? Nosaltres sempre hem dit que el primer que vam preguntar era si la Falange era un grup autoritzat. És un grup reconegut, per tant tenien el dret a la concentració, si el demanaven, amb el procés que el tenien de demanar i així ho van fer. Per tant, si l'interior va de donar el consentiment, doncs hem tingut de treballar en base a aquest consentiment i a mirar doncs, que surti tot bé. I per això és el que hem estat treballant aquestes tres setmanes intensament amb el cos de Mossos d'Esquadra i amb tots els seus comandaments per crear un dispositiu que garantís la seguretat de la gent d'Arenys de Munt que volia anar a votar i, evidentment, de tota aquesta quantitat de gent que ens hauria hagut de donar suport des de fora.